Vermella, Salta Martí Alfa? Llúdriga Vermella, Salta Martí Alfa? Cocodril, no, no! Contestin, sisplau. Llúdriga Vermella, aquí Salta Martí Alfa, què passa? Conseller, aquí centre de control. Tenim un 124 i necessitem reforços. Què passa, que us heu quedat sense bateria, el 124? No, no, un codi 124, robatori amb armada. Ara mateix ho estic veient per una de les càmeres. N'esteu segurs que estan veient? Sí. Exactament. A la càmera veig un home pujant per la façana d'una casa. Sí, continuï. Crec que porta una arma. Ara està entrant per la finestra. Un moment, que sembla que s'ha activat una altra càmera. Què? Ara veig tot de gent menjant unes braves en un bar. Sembla que es diu Tramuntana. Unes braves al bar Tramuntana? Sí, sí, sí. Mira, ara veig el sospitós. Sí, un tal David. Diu que han d'anar a Cal Rata. Vol que hi enviem reforços? A veure un moment. Aquest tal David no portarà barba i ulleres, oi? Exactament, com ho sap? Doncs perquè és el Ramon Madaula. Us heu equivocat de canal. No! Esteu veient ben del pla. Què fem amb la detinguda? Deixeu-me anar, inútil, que jo no he fet res. Xxxt! Hosti, l'hem cagat. No!